Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us faig una revisió d'uns productes que no són gaire coneguts aquí a Espanya. Bàsicament perquè no hi ha canals de distribució, almenys que jo sàpiga. I llavors sí que són coneguts entre la gent del món de YouTube i tal, però a nivell de la gent del carrer, de conèixer-los, no és tan conegut. Els productes és la marca Stella. Em sembla que es pronuncia en anglès Stella. I tenen una característica que tenen una àmplia gamma de productes, tenen des de productes hidratants, maquillatges, pinzeleria, tenen moltes coses. És una casa que va estar fundada, si no crec recordar malament, per la Janine Lovell, em sembla que era el 1994, i que ha anat passant per diferents mans. Se va quedar el grup Estée Lauder, el grup Estée Lauder va vendre, ara ho porta la Lynn Tilton, em sembla que es diu, però han hagut bastants moviments i això també ha fet que la casa no hagi tingut potser l'expansió que hagués pogut tindre, com per exemple el MAC. Jo tinc unes quantes coses d'aquesta casa, no són moltes, però espero que si us poden servir d'ajuda, que les sapigueu com són. A veure, és una casa que us dic que no es pot comprar aquí a Espanya, que jo sàpiga, però sí que les podeu comprar en diverses webs, botigues online, i també aquestes sí que es poden comprar per eBay. Dic que sí es poden comprar perquè es pot comprar tot amb eBay, el que passa és que et trobes que, per exemple, els productes de NARS, els productes de MAC, són molt falsificats, perquè bàsicament són uns envasos molt de plàstic i molt fàcils d'imitar. En canvi, ja veureu pel tipus d'envasos que té la marca Stella que és molt difícil de plagiar i per tant si busqueu per eBay podeu trobar bons preus i és molt difícil que siguin falsificacions i no puc assegurar-ho al 100%, però quasi us diria que un 95% del que trobeu d'Stella, almenys el que són en qüestions d'ombres i això, quasi asseguraria que us són autèntics. Us passo a ensenyar les coses que tinc. Primer us ensenyo les ombres. Aquesta, per exemple, és com ficaré així. Aquest és una caixeta, té un tamany força important, que aquí van 4 ombres per fer els fumats, els almados. Aquí té això, aquest ullet que és sobre i es tenca, depèn de com li dona. I llavors, aquí ara trobem les 4 ombres. Són d'un tamany considerable. Si tenim en compte, els de tamany de MAC són bastant més grans. I llavors, per això us deia que és molt difícil d'imitar, per exemple, a veure, ho apretaré. Depèn d'on cliquis, hi ha 3 idiomes, l'anglès, el francès, i em sembla que és el rus, em sembla, o el grec, no sé. Depèn d'això, us indica com us ho teniu que aplicar. I està fet, representa que aquí us posa la sombra que és de base, la que ve després, i llavors aquí us va explicant com ho teniu que aplicar. Per això us dic que és molt difícil de falsificar això. Llavors tinc aquest altre quad, aquest es diu el Marrakeix. Els colors són aquests, tenen un relleu, no sé si es veurà així una mica la càmera, que té un cert relleu, i és com un tipus metàl·lic. Les ombres, tenen mirallet, aquesta te'l tapo perquè no reflexi, aquestes juguen amb uns tons entre daurat, asalmonats, un color granatós, són molt maques, són precioses. Ara us ensenyo un altre quad que tinc. Aquest es diu... Ui, és que n'hi ha una que em va saltar. Aquesta es diu Montmartre. I aquesta juga amb tons lilosos, també torno a tapar això. Té el mateix format que l'altre, exactament igual, i aquesta juga amb tons liles. Heu de saber que em sembla que Stella no fa cap tipus d'ombra mate, tot es basa en satinats i llavors en tons més lluents. Però jo he buscat tons mates i no he sabut trobar-ho. Llavors tinc un altre format, que seria aquest. Aquest és el Champagne, que és així, és com abombat, són ombres minerals, i aquesta té una capacitat, perquè és que ja us dic, són molt grans. 5 grams, que està molt bé. Llavors, també tinc un altre format que seria, això és com un petit, com si fos un sobre, però és amb
amb roba, aquesta és una espècie de roba de tweed, amb unes motetes que són platejades, i llavors quan obres, això està així com si fos un tipus de pell platejat, ve aquí l'ombra, el logo de la casa, Stila, aquí ve un mirallet, amb una característica és que moltes vegades aquest tipus d'ombres porten així com dites, com trossos de frases. Aquesta ve així, va un coloret, una ombra blanca, un to amoratat i un to marró, també molt maco. I llavors són sombres que bueno, es veu que els maquilladors les adoren perquè tenen una sedositat, jo perquè bueno, el maquillatge no és ben bé la meva especialitat, però bueno, que quan les utilitzo sí que m'agrada la seva textura, però es veu que els maquilladors les adoren, no? Per això, perquè molt bé que es difuminen i tot això. Aquesta es diu Madagascar Agate, i anava així, enrotlladet, és com si fos un vellut, anava amb això, que t'ho pots posar com a penjoll, i llavors també el mirallet, el vellut, un coloret molt bonic, i llavors aquest juga amb les gammes del que són els marrons. Beix, un to beix més fosquet, i aquest coloret és que és molt, molt, molt similar a l'Organs de Nars. A veure, us dic que és una proposta interessant per una cosa, perquè una ombreta de MAC ens surt uns 17 euros, i això ens pot costar uns 17 euros, amb tot aquest format, i bueno, amb uns formats que estan molt bé. I llavors la meva última adquisició d'ombres d'estil és aquesta, que aquesta es diu Light Up the Wall, en anglès és Vamos l'hòstia. I llavors, a part d'aquí també et va maneres de com podeu maquillar els vostres ulls, no sé si ho estic enfocant bé, sí, em sembla que sí. Bé, diferents maneres, i aquesta porta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ombres, que són molt boniques, i varien entre, hi ha tons més clarets, tons així com una mica rosats, tons més daurats, i aquests d'aquí al final són els més pujats. A veure, us faré algun swatch, no ho faré de tot perquè seria molt pesat. Si cas ho faré amb el blog, quan el vagi fent, que el tinc que anar actualitzant i tot això. Una cosa que m'ha resultat molt curiosa, normalment, quan venen aquests tipus de pinzells amb aquests paquetets, els pinzells no solen valdre res. Aquest no és que sigui una vuitena meravella, però aquest d'aquest costat l'he utilitzat per aplicar ombres i a veure, és correcte, no és una vuitena meravella, però almenys es pot aprofitar. I aquest també l'he pogut aprofitar per fer una mica així la zona d'aquí, una mica per l'obra externa, i els he pogut utilitzar. I bueno, us faré algun swatch. A veure, aquí, aquí, i aquí queda una mica de color. A veure, m'acosto perquè veieu una miqueta. Això i com difuminen. A veure... No són gens talcoses, tenen uns colors molt, molt, molt bonics, i dins que són satinats no són purpurinosos. Ja us dic, m'ha semblat interessant compartir amb vosaltres perquè aquí a Espanya no hi ha gaire reviews d'aquests productes. I llavors em descuidava, que llavors tinc 3 cosetes més. Una, a veure que netejo. Un és un convertible, que seria una espècie de versió del que fa la casa Benefit, que és un múltiple. Aquest és amb el color Orchid, ben orquídia, tapo el mirall, i tant serveix pels llavis com per si ho escampes bé com el coloret. Vindria a ser una versió del Benetint. I llavors també, això també és el mateix.
també és com una espècie de retolador i també és un tipus així, tipus Benetton. El que sé que aquest és amb el format de rotulador. I després tinc aquest llapis negre que me'l va enviar una noia que també té un canal, que és la Laura Elena, i perquè tenia molta fama i bé, no, i m'ho va enviar. I bé, no, abans d'haver conegut un llapis que ja us en parlaré un altre dia de l'Avon, aquest per mi era el meu preferit. Bé, doncs ja està, espero que us hagi servit d'ajuda i fins la propera. Moltes gràcies, adeu.